una equació biquadrada té aquesta forma. Ax a la 4 més bx a la 2 més c. Bueno, això és més menys, c és igual a 0. Vale? Llavors, aquí no hi ha tampoc no hi ha una regla específica. És a dir, nosaltres només sabem resoldre equacions de segon grau i Ruffinis, i les de primer grau perquè les aïllem. Aquesta no té una fórmula especial. Simplement, aquí el que hem de fer és convertir això en una equació de segon grau. De quina manera? Doncs, per exemple, en aquesta equació, x a la quarta menys 13x a la 2 més 36, equació biquadrada, vaig a donar una igualtat. X a la 2 és igual a t. Per tant, cada x a la 2 serà igual a t. Si aquí tinc x a la quarta, si x a la 2 és t, x a la quarta és t quadrat, no? Llavors, si aquest és t al quadrat, menys 13, x a la 2 és t, doncs aquí copio la t. Més 36 és igual a 0. I ara aquí, en comptes de... És a dir, us hi fixeu que en comptes de x estic treballant amb t, però ara ja tinc una equació de segon grau amb t's. I ara aquí aplico la fórmula que tenia de les equacions de segon grau. T és igual a menys b, o sigui, 13 més menys arrel quadrada de b al quadrat. 13 al quadrat són 169, menys 4 per a, que és 1, no ho poso, per c, dividit de 2 per a, que és 1. 2 per 1, 2. I ara això què dona? 2, 13 més menys, i ara 169 menys 4 per 36 són 25. Arrel quadrada de 25 són 5. I ara aquí què tinc? 13 més 5, 18 dividit de 2, o 13 menys 5, que són 8. 8 menys 2, 4, 18 dividit de 2, 9. Però això què són? Són t's, perquè estic trobant la t. Jo vull trobar la x. Vull donar valors de x perquè la meva equació que m'han donat al principi és aquesta d'aquí. Per tant, si t és igual a 9, però jo sé que x quadrat és igual a t, què he de fer per trobar la x? Doncs d'aquesta equació, x és igual a arrel quadrada de t, no? Perquè aquest quadrat el passo allà a l'arrel. Així, t serà igual a arrel quadrada, ho faig aquí, x és igual a arrel quadrada de t, que era 9, i això és igual a més menys 3. I per l'altre t, que és igual a 4, que està d'aquí, doncs x és igual a arrel quadrada de t. X és igual a arrel quadrada de 4, x és més menys 2. Per tant, aquesta biquadrada, aquesta fórmula equació biquadrada, té 4 solucions. X és igual a 3, x és igual a menys 3, x és igual a 2, x és igual a menys 2. Aquestes 4 solucions faran que es compleixi aquesta igualtat.